I fa 8 anys que no ho aconseguien, per això l'eufòria era total. Ja t'ho pots imaginar, no? Vull dir, no sé si eren 700, 800 persones les que van estar, anar a l'estadi municipal a veure aquest partit i al final doncs, tothom esperava aquest esclat de joia. Es va celebrar de valent, tant a nivell de graderia, al terreny de joc, als jugadors, amb tots els responsables del juvenil, més d'un també d'altres categories que es va apuntar, en definitiva, imatges que feia goig de poder veure i més després de la gran ensopegada de fa 15 dies quan es va rebre la decepció del primer equip del Badalona. Fins i tot una representació de la penya dels Batolians que també estava allà present a l'estadi, que acaben de fer caliu i donant també aquest suport perquè la cridòria i perquè l'animació encara fos més prolongada. Per tant, doncs, gran alegria i ja tenim ganes de veure imatges com aquesta, si pot ser la temporada vinent, amb l'ascens del primer equip, Montse.